Bé, bona tarda. Aquesta proposició de llei arriba aquí al Parlament, de fet, gràcies també a la lluita veïnal de les veïnes del districte de les Corts i de Sant Martí de Barcelona, que van estar més d'un any de mobilitzacions, amb la que amb la seva lluita el que van fer va ser alertar de la construcció de noves cuines fantasma a la capital, a Barcelona. És significatiu que en el cas de les Corts el projecte comptava amb l'assabentat del regidor, del districte, amb l'assabentat de l'Ajuntament, regidor del districte de les Corts, del qual és el Partit Socialista que porta avui aquesta proposició de llei. També avui, fa pocs dies, fa un parell de setmanes, el 15 de juny, s'enderrocava la xemeneia de la macrocuina fantasma construïda de manera il·legal, tot i que encara està pendent de resoldre el contenciós administratiu contra l'Ajuntament. Això era una mica de prèvia per situar en el context en el que arriba aquesta proposició de llei, però anem una mica a què són les cuines fantasma, i ja se n'ha parlat, però la idea de menjar per endur no és nova. Molts restaurants han vist en aquesta opció una opció de sortida per complementar el tipus de servei i optimitzar el seu model de negoci. El menjar per endur, per tant, no genera cap recel en l'esquema de societat en el que vivim. Per contra, les dark kitchen, l'expressió amb les que se les coneix originàriament, o les cuines fantasma, constitueixen un sabotatge, al nostre entendre, socioeconòmic. La visió espectral, fosca i desanimada a què ja remet la seva etimologia és prou eloqüent. Cuines fantasma, cuines fosques. Una cuina fantasma és un espai on s'acumulen compartimentades petites cuines independents des d'on falsos autònoms preparen menjar per ser repartit per falsos autònoms. Els drets laborals com a mal sofregit, podríem dir, ja que parlem de cuina. Les plataformes digitals s'ocupen de gestionar l'espai, l'aplicació mòbil des d'on es fan les comandes i les dades sostretes amb l'ús de l'aplicació mòbil. Diguem que penetren en el sector d'esquenes al sector. L'objecte del seu interès no és guanyar-se la vida satisfent els comensals, és la disputa pel sector en si mateix, la fi de la restauració tradicional i la consagració d'un nou model econòmic que no deixa de ser l'economia de plataforma, allò que coneixem com a economia de plataforma. A Barcelona no era nou, ara fa un any o fa un parell d'anys, el tema de les cuines fantasma. De fet, la primera o la més veterana es podria considerar cuina fantasma a Barcelona, també estava ubicada a les Corts i va néixer l'any 2016 com a incubadora gastronòmica per a emprenedors, però des de 2018 també acull a 11 cuines llogades a Glovo. Ho feia sense generar soroll ni ambiental ni mediàtic, amb resultats poc estimulants a ulls dels seus propietaris, com a mínim a curt termini. És l'any 2020 que amb l'esclat de la pandèmia es donaven les condicions per escalar aquell primer assaig. La suspensió de drets fonamentals i el desplegament de mesures de control social van ser el còmplice necessari dels oportunistes de torn, de les plataformes digitals. Així, el sector de la restauració, sobretot els restaurants, que es van veure obligats a tancar o adaptar-se al nou hàbit de consum, encarregar el menú mitjançant una aplicació mòbil. Amb el confinament i el seu corol·lari hem deixat de sortir a menjar o vam deixar de sortir a menjar a fora per fer-nos portar l'àpat a casa i encara queda molt d'això. I aquí és on Glovo i Deliveroo van sucapar i suquen pa, plataformes digitals de referència que operaven en el sector amb aquesta lògica ja abans de la pandèmia. Han entès els efectes del control de la mobilitat, del límit d'aforaments i de les restriccions horàries que hi van haver i ho van estar aprofitant. No és casualitat que en els temps marcats pel coronavirus les trobem, per tant, rere les cuines fantasma com una via de fer o de maximitzar el seu benefici. S'han fixat un objectiu, acaparar el mercat. La imatge d'una cuina industrial amb riders a tota hora, proveïdors entrant i sortint, fum, soroll, problemes de mobilitat, pèrdua de comerç de proximitat, competència deslleial, etc., s'ha anat consolidant a molts barris. Però va ser finalment la pressió veïnal, com deia, un cop més que va forçar la intervenció dels serveis tècnics de districte i paralitzar els projectes que hi havia i que l'Ajuntament de Barcelona, en aquest cas, comencés un mínim de regulació. Però, com deia, el problema de fons és un altre, és l'economia de plataforma. I és el que creiem que cal abordar més enllà d'aquesta legislació.
El cicle del capital té 3 fases: la inversió, la producció i la realització. I posarem un exemple que ens remeti també a les cuines fantasma. Agafem d'exemple la producció d'hamburgueses. Un grup d'inversors lloga un local, compra la maquinària, els ingredients i lloga treballadores. Fa la publicitat, és a dir, inverteix. Primera fase. Després hi ha la producció de l'hamburguesa. Allà és on explota a la gent de la cuina i la que serveix les taules. És a dir, se'ls paga molt menys del que realment produeixen i d'aquí s'extreu un benefici. El grup de capitalistes, el grup inversor, es justifica dient que, clar, que ells han invertit, però encara que les treballadores quedin a l'hamburgueseria, estiguin treballant 100 anys a l'hamburgueseria, al cap de 100 anys, els nets dels propietaris, dels inversors, seguiran sent els amos del restaurant. Aquesta és la fase de producció, que és quan la feina dels treballadors, dedicada a transformar els ingredients i a servir els plats, incrementa el valor del producte final respecte als components inicials. Quan més important és la transformació de qualsevol matèria en un procés i més treball incorpora, té més valor. Segona fase era la realització, la producció, perdó. La tercera fase és quan paguem l'hamburguesa i el capital es realitza. És a dir, l'inversor torna a tenir diners. L'èxit del fracàs o l'èxit o el fracàs d'un negoci depèn de la rapidesa amb la qual es realitza aquest cicle. El cicle d'inversió, producció i realització. Si vens molt poques hamburgueses, els ingredients es faran malbé, la decoració es fa antiga i cada cop entra menys gent al restaurant. Per tant, l'objectiu dels propietaris i de tots els inversors és vendre al màxim en el mínim temps possible. I aquí és on entra la publicitat i una barreja entre ampliar el negoci i fer encara més publicitat, que és el que fan Glovo i Deliveroo. Les empreses com Glovo i Deliveroo ofereixen una plataforma publicitària més gran als negocis mitjançant l'aplicació mòbil del client que anuncia a un públic immens, al qual mai podria arribar a un restaurant pels seus propis mitjans. A més, traslladen els menjadors de casa a la platja o als carrers part del restaurant. Per tant, fan créixer el número de clients que pot atendre per hora aquesta hamburgueseria. O sigui, trenca la limitació de taules i cadires i, a més, no necessita cambrers. Per tant, permet al propietari de l'hamburgueseria incrementar la plusvàlua que extreu del personal de cuina, atès que treballant les mateixes hores produiran més hamburgueses cobrant el mateix. Ja hem vist restaurants, o millor dit, cuines que només serveixen menjar per emportar. L'últim avenç d'aquesta evolució de l'economia de plataforma i de tota aquesta lògica són les cuines fantasmes de les que parlem avui. Maximitzar al màxim la producció d'hamburgueses. I no les podem deslligar de tota aquesta lògica que parlàvem del cicle i de com es maximitzen els beneficis i, per tant, es precaritzen també les condicions laborals de les treballadores perquè amb les mateixes hores es veuen obligades a produir més cobrant el mateix. Per tant, en conclusió, en definitiva, ni el menjar ni el servei a domicili no tenen cap mena d'importància per a aquestes empreses, perquè el que compta, allò que verdaderament importa, és gestionar l'espai des d'on es cuina, l'aplicació mòbil des d'on es fan les comandes, rendibilitzar les dades sostretes amb l'ús de l'aplicació mòbil i acaparar el mercat per implementar un monopoli. Per tant, al nostre entendre, cap proposta legislativa decididament en contra de les cuines fantasma podrà evitar aquesta realitat. Una realitat que ja estem veient que posa nous tentacles sobre el territori, que són els supermercats fantasma. Per tant, que és un tema que també cal abordar. Per això el que diem és bé aquesta proposició de llei, però que cal que abordem el debat en tota la seva profunditat i complexitat, perquè aquest tipus de negoci que explota treballadores, que no té en compte el medi ambient, que no té en compte els entorns i que no genera comunitat, han vingut per quedar-se si no els hi plantem cara, si no combatem la lògica que hi ha darrere d'aquest negoci. Moltes gràcies.